El compositor Frédéric Chopin va néixer a l'1 de març del 1810. A més de compositor, aquest compositor era pianista. El 1819 va començar el seu primer concert. 8 anys després comença els seus estudis al Conservatori de Varsòvia. El 1831 arriba a París i coneix a Liszt, que era un compositor molt important en l'època del romanticisme. 6 anys més tard es promet amb Maria Boszkynska. No van tenir fills i un any després trenca amb la seva dona. Chopin era generalment considerat el millor compositor polonès i un dels millors compositors de piano. Era un gran pianista, un dels millors. El seu pare era francès, era professor de França i de la literatura francesa. La seva mare pertanyia a una família de la noblesa polonesa, que era la governant de la finca. El 1838 va caure l'enfermetat de tuberculosi i va anar cap a l'illa de Mallorca, buscant un clima més calorós, però amb la mala sort que li va tocar un hivern molt fred. Es va descobrir que reconeixia que tenia al·lucinacions. Fins i tot, enmig d'una sonata, es va haver d'anar a la sala per recuperar-se de la visió de criatures que sortien al piano. La seva dona era George Sand. Ell estava amb ella quan tenia ell 26 anys i en canvi ella 32 anys. Era una famosa escritora, es caracteritzava per ser independent, es solia vestir amb roba d'home, utilitzava bastó i fumava puros. Van acabar junts, ja que ell havia caigut a la desesperació per la ruptura amb Maria. Això va ser quan la George Sand el va visitar i va sorgir una gran amistat que més tard es va convertir en un gran amor. Chopin va morir el 17 d'octubre del 1849, als 39 anys.